No us penseu que un poeta siga només un home que fa versos, sinó que és un home que troba la seua llengua tan bonica que no sap parlar que no la cante. I amb això fa adonar a l'altra gent de la seua boniquesa, de manera que tothom comença a estimar-la i a prendre gust a parlar-la, i cadascú està content que aquella llengua li siga pròpia i se sent germà dels qui naturalment la parlen més que no dels altres homes. Perquè encara que germans ho som tots, hi ha una germanor més forta entre aquells que quan parlen naturalment parlen igual. Això és el que fa diferents els pobles de la terra. I quan més un poble s'estima la llengua pròpia, més gran és entre els altres i més coses glorioses fa, perquè és més ell mateix. I en aquest món, la major grandesa i la major força està en ser cadascú ell mateix. Així doncs, ja ho veieu, si a l'home que ens fa estimar la nostra llengua se li deu amor i lloança, perquè amb això, fent-nos ben bé nosaltres mateixos, fa que siguem tot el màxim que podem arribar a ser.